La parròquia de Sant Pacià a Sant Andreu allotja una obra arquitectònica d'un autor de renom. Aquest edifici neogòtic amaga un mosaic d'Antoni Gaudí. Construït entre finals dels 70 i inicis del 80 del segle XIX, decora el passadís central de la nau i el creuer de l'edifici. Antoni Gaudí va fer aquest mosaic per dos motius. L'arquitecte d'aquest edifici va ser el Joan Torgues Guardiola. Arquitecte de Sant Andreu, va tenir la sort de tenir com a alumne en Gaudí. El va cridar i va encomanar doncs, la construcció d'aquest mosaic. Hi ha un segon motiu. Tenia un deute, diguem-ne, d'agraïment amb les monges de Jesús Maria. I és que originàriament aquest espai va ser el convent i escola de la Congregació de Monges de Jesús i Maria. De fet, aquestes inicials, J.I.M., figuren al mosaic. També hi ha altra simbologia, com l'alfa i l'omega, o aquests quatre símbols que representen els evangelis. És una obra primerenca i, en contrast amb altres obres de Gaudí, encara hi ha molta línia recta. Hi ha com uns símbols d'escacs, com uns elements decoratius que ens recorden els famosos mosaics romans. Aquest mosaic ha vist passar diferents èpoques. A finals dels 90 es va fer una restauració del mosaic. Tot i això, s'ha tornat a deteriorar. Penso que necessitaria la revisió d'experts i poder conèixer l'evolució amb la forma de treballar de Gaudí. Ens sembla que és fonamental i que és interessantíssim per encara més valorar l'obra d'aquest extraordinari arquitecte. A més del mosaic, a Gaudí també se li va encomanar que fes l'altar major una custòdia a elements d'il·luminació i al cor. D'això només es conserva els elements d'il·luminació i al cor a l'escola de Jesús i Maria a Sant Gervasi.